projecte que sorgeix a la Limón del Museu Faller València i el Centre de les Naves per a generar una iniciativa de museologia que és utilitzar l'experiència museística de visitar un museu, en aquest cas el Museu Faller, a malalts d'Alzheimer, fases inicials, per a que puguen recordar, sobretot records de festa, en definitiva, a través de l'estímul produït per la visita als nens indultats al Museu Faller. Les Naves, com a centre d'innovació de l'Ajuntament de València, el que pretén és identificar i provar en la ciutat solucions innovadores que milloren el benestar i la salut dels ciutadans i ciutadanes de València. Portem tota una línia que és de dinamització dels actius culturals per a millorar la salut de la gent. I el que pretén és utilitzar actius, recursos culturals que n'hi ha en la ciutat, apropar-los a la gent, especialment a col·lectius especialment vulnerables que necessiten una atenció en salut específica i utilitzar-los per a millorar el seu benestar. Vamos a conseguir trabajar lo que es la reminiscencia, evocar recuerdos que ellos tenían dormidos y que ahora van fluyendo a través pues, de ayudas, como puede ser situar el ninot en una fecha en concreto, cronológicamente se les sitúa y eso provoca en ellos pues, que se despierten recuerdos o anécdotas que tengan. Nuestra aportación es explicar alguna duda que distinguen, a ver si pueden recordar y refrescarlos un poco de la memoria. Cómo se ha plantado antiguamente una falla o cómo se hacían los moles de escayola y de tirar de cartón. Una técnica que a lo mejor la gente se recuerda o sí que lo sabía, pero ahora la ha perdido. Intentaremos a ver si se recuerda.